Barcelona. La ciutat s'escampa en totes direccions i és difícil veure on s'acaba, excepte per la banda del mar, que sembla l'únic obstacle al seu creixement. Però fa 300 anys no era així. La Barcelona de començaments del segle XVIII era molt més petita i els seus límits són fàcils d'endevinar gràcies al contrast amb els carrers de l'Eixample. Amb 35.000 habitants, només ocupava l'espai que ara anomenem Ciutat Vella, tancat per una muralla. L'únic tros d'aquella muralla que encara es conserva és el que hi ha al costat de les Drassanes, amb la porta de Santa Madrona, una de les portes que hi havia per entrar i sortir de la ciutat. Veiem l'aspecte que tenia Barcelona des del segle XVI fins al segle XVIII. Les Drassanes estaven arran de platja. Al darrere, el Raval era encara una zona d'horts amb molt poques cases. La muralla de mar servia, com és lògic, per defensar la ciutat, però tenia l'inconvenient que impedia veure el mar. Si el volien veure, els barcelonins s'havien d'enfilar al passeig de la muralla que la recorria per dalt de tot. Ens apropem al Pla de Palau, amb la Llotja en primer terme, aquest edifici de color més fosc, amb 5 portes, que tenia un aspecte molt diferent de l'actual. Al costat, 2 edificis que ja no hi són, la casa del governador militar i més a la dreta el Palau Reial, gran i quadrat. Darrere, Santa Maria del Mar, i davant, el Portal de Mar, la porta per on entrava la gent i les mercaderies que arribaven al port. Més cap a llevant, podríem trobar un espai molt ampli, amb alguns edificis de serveis com la duana o la peixateria, i un altre espai amb poques cases i alguns horts. Aquí s'hi feien els torneigs i les execucions dels condemnats a mort. Arran de la muralla de llevant, hi havia uns quants molins de vent per fer farina, i més amunt, el baluard defensiu de Santa Clara, adossat al monestir de les monges clarisses, amb la torre de Sant Joan. Aquest era el barri més actiu de Barcelona i també el més poblat. El 40% dels barcelonins vivia aquí, concentrats en només el 15% de la superfície urbana. A la dreta veiem ara el baluard del Portal Nou, que era l'entrada natural a la ciutat per la banda del riu Besòs. Precisament, una séquia que portava aigua del Besòs, el Rec Comtal, s'introduïa a la ciutat pel Portal Nou i travessava tota aquesta zona, on hi havia molts oficis artesans. I també hi havia molts convents, com Sant Pere de les Pueles, que sobresurt per damunt de les teulades. Ara, al fons, a fora de la muralla, es veu el Rec Comtal, abans d'entrar a la ciutat. Aigües avall, el rec passava pel costat d'un altre convent, el de Sant Agustí, dels frares agustins, que després del 1714 es va haver de traslladar al Raval. Seguint el curs del rec, per entremig de les cases arribem a la zona del Pla d'en Llull, una plaça molt gran a prop del convent de Santa Clara. I més avall, tornem a la zona d'horts i d'edificis de serveis, aproximadament on ara hi ha l'estació de França. En aquesta aglomeració de cases petites és on vivien mariners, pescadors i els altres oficis del mar. Per damunt de les teulades veiem l'espai on molts anys després, al segle XIX, s'hi construiria el Mercat del Born, projectat per Josep Fontserè, precisament per on abans havia passat el Rec Comtal. La teulada modernista de l'antic Mercat Central de Barcelona, construït a finals del segle XIX, ha conservat fins l'any passat, en secret i sota terra, com si fos una gran urna, el testimoni de tots aquells anys, les restes dels barris del Born. Aquesta és una de les zones que més van patir durant el setge i els atacs de 1714, però també abans, en els diferents bombardejos que Barcelona va haver de suportar a partir de 1691. Què va passar perquè aquest barri i tot Barcelona fossin assetjats i bombardejats tantes vegades? Què va passar perquè es construís una fortalesa, la Ciutadella, que va provocar l'enderrocament de 1.000 cases com les que hem vist i que va deixar sense habitatge tants barcelonins? El dia de Tots Sants de l'any 1700 moria Carles II l'Embruixat, l'últim rei hispànic de la dinastia dels Àustries. Al monestir de l'Escorial, a prop de Madrid, una pintura recorda les estades que hi feia el devot Carles II.
Com que no va tenir fills, amb ell s'interrompia la línia successòria i per això, poc abans de morir, va fer testament a favor del net del rei de França, Felip d'Anjou, que era parent seu per part de pare. Aquest desenllaç no va agradar gens als altres països europeus perquè concentrava massa poder en mans de França i d'Espanya i perquè volien que el tron que quedava vacant fos per a l'arxiduc Carles d'Àustria, nebot del difunt Carles II. Però no se'n van sortir. Com estava previst, Felip d'Anjou, de la dinastia dels Borbons, va ser proclamat rei quan estava a punt de fer els 18 anys, amb el nom de Felip V de Castella i IV de Catalunya i Aragó. Llavors, les potències europees contràries a Felip V van formar l'anomenada Gran Aliança, que agrupava l'imperi austríac, Holanda i Anglaterra. Poc després s'hi van sumar Portugal i Savoia, i tots junts, el 1702, van declarar la guerra contra Espanya, que llavors dominava Sardenya, Nàpols, Milà i Flandes, i contra França. Europa quedava dividida en dos blocs, l'aliat i el borbònic. Començava la Guerra de Successió. Les excavacions del Born són singulars, increïblement singulars per tres motius essencials. Dos d'ells força evidents i un no tant. El primer és que es tracta d'unes excavacions de 8.000 metres quadrats d'una ciutat del segle XVIII, de principis del segle XVIII, cosa que no tenim cap altre exemple a tota Europa. El segon motiu, també evident, és que a sobre aquestes magnífiques excavacions estan cobertes per l'edifici d'Alfons Seré, la qual cosa més insòlid impossible. Però és que el tercer element és que d'aquestes excavacions ho podem explicar tot, perquè la documentació ho permet i el treball que es fa amb la documentació ho permet, de tal manera que no només podem explicar el que volem d'aquestes cases, sinó de les famílies que vivien i anar reconstruint la història econòmica, social, familiar, la vida quotidiana de cada una de les cases, de cada una de les famílies del Born. Pere Lluís Artigas, director de les excavacions del Born, ens explica la funció del rec comtal. El rec era l'espina dorsal dels barris que travessava. L'aigua que baixava per la sèquia permetia el treball de molts oficis. La que passava per aquest tram ja havia passat abans per la zona dels tintorers i els blanquers, i en aquesta zona hi havia els corders de viola, que feien les cordes per a les guitarres i les violes. Això feia l'entrada d'una de les cases. No podem veure aquí una reforma molt important. La porta original seria aquesta d'aquí ja, dintre de la segona meitat del segle XVII, i aquest senyor, a l'última fase, el que fa, doncs, recula la façana, prepara l'entrada de carros i aquesta pavimentació, aquest carro 40, doncs, no passin malbé la pavimentació interna. A part inferior, bueno, aquí tindríem una fieta típica perquè poguessin jugar els nens, que farem les cuinetes, no? O aquesta assa, té una mica de policromia, però a la part superior, una mica de policromia, ja sembla que anaven jugant. De quin material és això? És argila cuita, tenim tots els joguines que hem localitzat, un d'argila, i aquí, per exemple, tenim un xiulet. Un xiulet? Sí. Ho faríem per la banda del darrere, o per aquí, no sé que seria per aquí, ho faríem i faríem una miqueta de música. De fet, en aquesta casa, l'Albert García Espuche ens ha explicat que hi vivien 3 nens, o tres infants, diguem-ne. Podria ser, però mira, curiosament aquí al terra... Un joc. És aquesta imatge, no?, dels nens jugant a l'entrada de la casa, no? A prop allà de l'escala i diu, vinga, nens, pugeu cap amunt. Ara, per exemple, ens estem acostant. Al fons es veu l'Hostal de l'Alba, però aquesta, en efecte, era una zona de transportistes i de moviment de mercaderies. Hi havia hostals, tavernes, gent que es dedicava al transport, doncs hi havia basters, hi havia veterinaris, ferrers, que ferraven els cavalls. I aquí l'hostaler, en aquell moment de l'enderroc, l'últim hostaler, va ser el Maurici Bernadí, quan la casa va ser l'hostal, quan l'Hostal de l'Alba va ser enderrocat per fer l'esplanada de la Ciutadella. I ara, passant al pont, arribem, com dèiem que era una zona precisament de transportistes, a una casa que apareix aquí a la dreta, justament aquesta, és la casa d'un llogador de mules, el Pere Sant Martí, que havia fet sovint viatges a Madrid. I després, la seva casa dona al Bornet, aquesta plaça, el nom ens ve a dir que és una plaça més petita que el Born, més modesta, francament bonica, devia ser bastant força gran, en la qual doncs hi paraven els que venien de fora, els traginers i els
pagesos que venien de fora de la ciutat, doncs venien els productes en el Burnet. La conspiració contra Felip V va arribar fins als voltants de Santa Maria del Mar i del Born, com el carrer Montcada, que llavors era el que concentrava més residències de gent important a la ciutat. Una d'elles era el Palau Dalmases, que ara té el número 20. Aquesta casa la va construir el mercader i cavaller Pau de Dalmases. En aquells moments era una de les més noves i elegants del carrer. Els Dalmases van donar estudis d'arts i de filosofia al seu fill Pau Ignasi, que va viatjar molt, es va submergir en els llibres i va reunir a casa seva una de les millors biblioteques privades de Barcelona. Als salons del Palau, Pau Ignasi organitzava reunions amb els seus amics, un grup de nobles, eclesiàstics i erudits inquiets que al juny del 1700 van fundar l'Acadèmia dels Desconfiats. Es trobaven per recitar versos i escoltar música, i quan va esclatar la Guerra Europea, també per llegir pamflets d'adhesió a l'arxiduc Carles d'Àustria. Però la gent del carrer estava molt allunyada d'aquella mena d'activitats, ja que la cultura erudita era molt minoritària, i anomenava despectivament els membres de l'Acadèmia dels Desconfiats els savis del Born. Les sessions de l'Acadèmia dels Desconfiats un se les pot imaginar amb una gent molt encarcarada, amb les seves perruques i amb la cara ben empolvorada, fent dissertacions avorridíssimes que avui dia no aguantaríem, molt espesses, de continguts literaris, històrico-mitològics, etc. Sovint en llengua castellana i poques vegades en català, perquè es considerava que el castellà era una llengua més culta, i també una anècdota interessant o divertida, que és que les senyores no podien assistir-hi directament i aleshores espiaven des del darrere d'una cortina el desenvolupament de la sessió. L'arribada de Felip V als palaus de la cort de Madrid va obrir una etapa d'eufòria a la capital de Castella, amb un estil de govern molt diferent del dels monarques de la Casa d'Àustria, que havien regnat en el període anterior. Començava una etapa d'esplendor que recordava la manera de governar del seu avi, el Lluís XIV, de les històries de mosqueters. Les primeres decisions de Felip V no van agradar gaire als catalans, que d'entrada ja no tenien cap simpatia cap als francesos ni cap als castellans. Per exemple, va nomenar un nou virrei de Catalunya abans d'anar a Barcelona a jurar les Constitucions, que era el que preveien les lleis. L'arribada del rei a Barcelona pel portal de Sant Antoni va ser solemne però tibant. Els representants de la ciutat es van treure el barret per saludar-lo, però Felip V no els va fer cobrir de seguida, com establien els privilegis. Els va tenir una bona estona amb el barret a la mà. La comitiva es va endinsar cap a la ciutat pel carrer Hospital. Després va baixar per les Rambles i, finalment, va enfilar el carrer Ample cap al Palau Reial. Allà el rei va sortir al balcó i, davant de tothom, li va caure el bastó reial a la plaça. Tot anava malament. Pocs dies abans, el rei havia manat tancar la Universitat de Barcelona, que estava dalt de tot de la Rambla, on ara hi ha la Font de Canaletes. El pretext era una reorganització administrativa. Però a l'hora de negociar, les coses van millorar. Les Corts es van reunir al convent de Sant Francesc, a baix de la Rambla. Durant 3 mesos, els catalans van fer tractes amb els representants reials i van aconseguir posar al dia la legislació recollida en les Constitucions, cosa que no s'havia fet des de feia un segle. Aquesta és l'edició original d'aquelles Constitucions, que recull els acords que es van pactar amb el rei Felip IV d'Aragó i V de Castella en les Corts de 1702. Alguns dels pactes recollits en aquell llibre tenen a veure amb una de les principals preocupacions dels catalans en aquell moment, el comerç. Les Corts van aconseguir de Felip V el permís per enviar cada any a Amèrica 2 naus carregades de mercaderies sense haver de passar per Cadis, com totes les altres, i la declaració de Port Franc per a Barcelona.
Les restes del Born permeten seguir el fil de l'activitat comercial de començaments del segle XVIII. A la casa més gran del conjunt hi van viure comerciants importants. És una senyora casa. Sí, una casa molt important. Seria el palau típic d'aquests barris, no? Llavors aquí tindríem una segona part, aquí tindríem la resta de l'arcada, que tenia aquest sector d'aquí, l'arcada, i aquí donaria l'accés a un pati obert, que divideix la part d'entrada els senyors baixarien de la part industrial d'aquesta banda del palau. Al ser un pati obert, doncs tens, per exemple, aquí recolliria les aigües de pluja i a un dels racons tens el pou que tenim totes les cases. Igualment, tenim un bornal per agafar les aigües. Aquí tindríem una arcada i d'aquesta arcada donarien accés al sector industrial que tots aquests palaus tenien. A una banda, a l'esquerra, tindríem una quadra, aquesta més petita que la resta, si amb la baixada dels animals, que vindria en aquesta banda d'aquí. El propietari d'aquesta casa tenia un material que hem recuperat d'aquest palau, doncs ens mostra una mica el luxe amb el qual podíem viure en aquesta gent. Per exemple, aquí podem veure les més antigues, que és aquesta rajola a la trepa, amb aquest motiu heràldic, amb l'escut amb un vaixell, o per exemple tenim aquest pot fet en reflexe metàl·lic, això està produït a Manises, això és típic del segle XVII, aquest tipus de pot. Aquestes quissores de ferro estan molt rovellades, les pobres, estan fetes molt bé. Podríem pensar igualment, acompanyant aquestes eines, han aparegut molts didals com aquest d'aquí, o per exemple aquí podem veure dos ungüentaris que hi havia del tipus de perfum, tenim aquests de vidre, petitet, ben macos, han aparegut bastants, en un estat de conservació molt bons. També han aparegut una sèrie de plats, copes, ampolles, que es poden restaurar i estan senceres, o aquest ungüentari també, però aquest de ceràmica. Aquest forat al terra de la casa és un tipus de forn que probablement va servir per fer aiguardent. En el forat s'hi posava una gran olla d'aram que s'escalfava amb el foc de sota. I a dins de l'olla hi havia el vi del Maresme, que s'evaporava, passava per un alambí situat a sobre i en sortia aiguardent. Devia ser un artefacte semblant o igual que aquest alambí recuperat al Priorat. La part ennegrida pel foc és l'olla i la part de ceràmica de dalt és l'alambí. L'aiguardent era un dels productes de les comarques vinícoles que més s'exportava a terres llunyanes, perquè durant el viatge per mar no es feia malbé. Va ser la base del comerç exterior amb l'Atlàntic del Nord i amb Amèrica, que llavors ja era força important. Quan tornaven d'Amèrica, els vaixells portaven d'allà productes diversos, com sucre o tabac. Precisament, entre les restes del Born s'han trobat moltes pipes de caolí per fumar tabac. Aquesta aquí, a més, és molt interessant, perquè té tota una decoració que semblen faisans o són ocells, amb decoració floral, les marques dels terrissers, són aquesta estrella d'aquí, o, per exemple, en aquesta banda d'aquí tenim una mitja lluna que ens parla. La pipa, doncs, tindria tota ella una llarga aproximadament d'uns 70 centímetres. Terra endins, a la plana de Vic, hi havia un grup de dirigents i pagesos benestant que estaven molt descontents amb la nova situació política. Eren coneguts com els vigatans, gent d'acció que havien destacat en les guerres contra els francesos d'anys enrere, com Francesc Macià, Bac de Roda, que va viure en aquest mas de Roda de Ter, al peu de la carretera de Manlleu. O també Josep Moragues, del mas Moragues, que encara s'aguanta a prop de Sant Hilari Sacalm. Tots dos arribarien a ser herois en una guerra que cada vegada estava més a prop. A partir del 1704, els vigatans van conspirar contra Felip V i s'hi van enfrontar violentament. El clima de tensió anava més, però de fet a Catalunya encara no hi havia arribat la guerra. Va ser aquí mateix, a la capella de Sant Sebastià, a prop de Vic, on els vigatans van fer el pas definitiu. El 1705, 3 anys després de l'esclat del conflicte europeu, els dirigents d'aquell grup es van reunir en secret a la capella amb representants d'Anglaterra i van negociar el suport de Catalunya a les pretensions de l'arxiduc Carles d'Àustria. Un mes després, van firmar el pacte a Gènova amb un representant directe de la reina Anna d'Anglaterra. Els catalans s'alçarien contra Felip V i Anglaterra, en nom dels aliats, garantiria el respecte a les llibertats del país. És un text, el Pacte de Gènova,
en el qual els catalans es comprometen a aixecar-se, a aixecar 6.000 homes per lluitar a favor de l'arxiduc, i els anglesos es comprometen a portar militar, munició, diners, etc. I és sorprenent en el text el contingut republicà que hi ha, en el sentit no d'antimonàrquic, sinó de garantia de les llibertats col·lectives. Allò va significar el començament de la revolta a Catalunya. Els vigatans van aixecar la plana de Vic a favor de Carles d'Àustria i es van escampar per les comarques del voltant. L'escenari d'un dels primers combats entre vigatans i tropes borbòniques va ser el Congost, al camí de Vic a Barcelona. Van guanyar els vigatans, que cada vegada s'acostaven més a la capital. A Barcelona la gent acatava l'autoritat amb resignació i la vida continuava, com a la zona del Burnet, on s'accedia, entre altres vies, per un pont sobre el Rec Comtal. Sí, el pont central. Va ser reformat durant la segona mica del segle XIX, que va fer va ser ampliar dues bandes del pont, perquè sembla ser que va quedar estret i necessitaven que hi hagués més moviment de mercaderies i de personal. El Burnet era la via principal d'aquest tros de ciutat que s'ha conservat sota terra. Era com una prolongació del Born, una zona comercial on els pagesos i venedors muntaven cada dia la parada amb els seus productes. I una altra d'aquesta banda del darrere que feien 11 metres. Al paviment del carrer encara hi ha els forats on els venedors devien aguantar els tendals de les parades. L'hem trobat. Sí. Les parades. Hi ha tota una eliminació d'aquesta banda dreta dels tendals que hi haurien d'aquí del mercat. És un carrer ample. Sí, és molt ample, és un carrer principal, central. Aquest d'aquí. En el Burnet hi havia alguns corders de cànem. En aquesta casa d'aquí vivia un bon home corder que es deia Andreu Pere. Era llogater, i vivia a la planta baixa i un petit sostret que hi havia aquí sobre. Tenia la part del davant, tenia la part de botiga i de treball, al fons la part d'habitatge. I amb aquesta escala, esperem que es vegi bé, aquesta escala de cargol, permetia pujar als pisos de dalt on vivia el que era, de fet, el propietari de la casa, que era un altre corder que es deia Josep Sans. Era molt comú aquesta situació en la qual es partia la casa entre una planta baixa habitada i treballada per un personatge i la resta de pisos per un altre. Aquí en el Burnet hi havia també altres oficis com els calderers. Els calderers estaven aquí perquè normalment, sent un ofici sorollós i un pèl desagradable, tendia a situar-se una mica a les afores o diguem, als límits de la ciutat, i per tant aquí el Burnet era un lloc natural. I aquí ens anem cap a la taverna, que estava justament al costat, la taverna del Gabriel Colomer. Sobre aquesta taverna, de la qual tenim aquí l'inventari de quan el Gabriel Colomer, pare, que era el taverner, va morir el 1674, d'aquesta casa, de la família, dels habitants anteriors, podríem estar explicant hores i hores el que havia passat a aquesta casa. Entre altres coses, és interessant perquè aquesta casa mostrava molt clarament que Barcelona va ser bombardejada el 1691, 1690, etc. I aquesta concretament va ser força destruïda el 1691, molt enderrocada el 1697 i totalment desapareguda després del 1614. Anem a la taverna? Sí, anem a entrar al que és la taverna. L'entrada de la taverna tenia un sistema per evitar que s'inundés quan plovia molt, la post. Un tauló encaixat en unes guies de pedra a banda i banda de la porta, com encara es fa avui dia a molts llocs. L'aspecte de les restes permet imaginar que era un local amb molta activitat. Se diu cantidad perquè t'aporta el seu contingut en vi, no? I aquí, per exemple, tenim aquesta jarreta també de vi, o inclús en algunes d'elles hem vist que estaven cremades, per tant entenem que s'havia d'escalfar la beguda, o aquesta mateixa, aquesta petitona, que havia de ser per aiguardent. Aiguardent o licors, que van servint per tant més petit, no? Més gradació, consum més petit. Més petit, exacte. I mira, aquí a l'esquerra, mira. Quina baixada? Una baixada, una rampa que dona accés als magatzems que seguien de la taverna. Mira, segueix-me. Vigila que això rellisca una mica, Col·locada llavors les rajoles col·locades així de cantell, per facilitar l'accés. Si havien de baixar amb algun animal per descarregar, doncs ho feien, no? Llavors, clar, això és el magatzem del que sigui la taverna. Una sèrie de prestatges en aquesta banda d'aquí, hem de pensar que hi havia més prestatges, i també tot el que són magatzems, zones sí, on hi ha aliments sempre estan soterranis, perquè d'aquesta manera són els llocs més frescos de la casa. Hi ha d'altres llocs també hem trobat soterranis d'aquest tipus on s'havia d'emmagatzemar aliments,
que s'havien de mantenir el més intacte possible. Al costat de locals comercials i tallers artesans, en aquest barri també hi havia habitatges d'una o dues plantes. Just al costat de la taverna d'en Gabriel Colomer hi ha aquesta casa, que podem imaginar com era per dins. Tens la planta baixa, tots els elements necessaris d'una vivenda, perquè és una vivenda. Tenim una escala, són les escales que estaven aquí, que donen. La família feia vida a la planta baixa. Això, si a dalt no n'hi vivia una altra. Al fons a l'esquerra hi ha la comuna. Més a la dreta, un armari d'obra. I al costat la llar de foc, per cuinar i escalfar la casa. A continuació, uns fogons, el pou, i ja al costat de la porta del carrer, l'escala per pujar al pis de dalt. L'estiu de 1705, la flota aliada va arribar davant de Barcelona amb 300 embarcacions. La vigília de la Mare de Déu d'agost va començar l'assalt pel castell de Montjuïc, que era la principal defensa de la ciutat. 7.000 vigatans participaven en l'atac al costat de les forces aliades. Havien esperat en va durant 3 setmanes que els barcelonins es pronunciessin pacíficament a favor de Carles d'Àustria, però la ciutat es mantenia fidel a Felip V i es van veure obligats a ocupar-la per la força. Durant l'assalt a Montjuïc va morir el príncep Jordi de Darmstadt, destacat austriacista i antic virrei de Catalunya, que havia estat expulsat anys enrere de mala manera per les autoritats borbòniques. Els barcelonins van lamentar molt la mort de Darmstadt. I van celebrar la victòria aliada, que es va produir setmanes després. La ciutat va rebre Carles d'Àustria com un alliberador i per celebrar-ho van deixar en llibertat una gran manada d'ocells. L'arxiduc va fer l'entrada triomfal pel carrer Hospital i va travessar tot el Raval. La gent de Barcelona va organitzar una gran cavalcada amb focs artificials, dracs i danses. Els catalans de llavors havien dipositat moltes esperances en Carles d'Àustria, que els oferia unes perspectives molt diferents de Felip V, perquè comptava amb el suport de totes les grans potències europees, excepte França. Els ocells també eren els protagonistes del Cant dels Ocells, que molts anys després va popularitzar Pau Casals. L'any 1705, els partidaris de Carles d'Àustria a Barcelona van utilitzar-lo com a himne per exalçar l'arribada de la flota aliada per conquistar la ciutat. El Cant dels Ocells té uns orígens bastant oscurs, en el sentit que no se sap quin és el compositor. Hi ha diversos textos en diferents tradicions, però el text més clàssic és un text del Cant dels Ocells en què tots els ocells contribueixen a adorar i a celebrar el naixement de Jesús, no? Un dels textos del Cant dels Ocells és precisament el que van divulgar els austriacistes durant la Guerra de Successió. Per comptes de lloar Jesús, lloava l'arxiduc Carles d'Àustria. L'àguila imperial va per l'aire volant, cantant amb melodia l'alegria que causà quan el rei va arribar en esta monarquia. Totes aquestes melodies tenen unes arrels molt clares en unes tradicions populars que van molt lluny. L'emoció de la tendresa, l'emoció de la melancolia, l'emoció inclús la tristesa, no? Aquests efectes són els que feien disfrutar a les persones més que les cançons alegres, molt sovint, no? Perquè justament amb aquesta emoció es gaudia d'una intensitat a la vegada sensual i estètica i al mateix temps espiritual també molt forta.
Enmig d'aquest ambient d'eufòria, el nou monarca Carles III, l'arxiduc, va convocar les Corts Catalanes, que es van reunir a la sala gran de la Casa de la Diputació del General, l'actual Palau de la Generalitat. Una altra vegada es va repetir el cerimonial de 4 anys abans. Els representants catalans van negociar novament els privilegis i les constitucions. Van renovar amb Carles III tots els pactes que havien fet amb Felip V i en van fer de nous. Si les constitucions acordades amb Felip V tenien 96 capítols, les de Carles III en tenien 182. Si el Borbó va donar permís per enviar cada any 2 naus a Amèrica, carregades de mercaderies, Carles III va autoritzar-ne 4. El sistema polític, basat en les constitucions, s'havia reforçat notablement. La defensa del constitucionalisme, és a dir, de les constitucions catalanes, enfront del poder despòtic i de l'absolutisme, la idea d'una monarquia federal d'Espanya, és a dir, la concepció que hi havia en aquell moment d'una Espanya plural, és una idea subjacent al programa austriacista, un projecte econòmic, mercantil i industrialista enfront, sobretot, de la competència dels productes francesos. La diferència entre els dos monarques no era tant els acords de les Corts com la manera de pensar. Carles III acceptava compartir la sobirania amb les institucions del país sense posar en dubte l'autoritat reial, mentre que Felip V tenia una idea absolutista del poder. El Palau Reial, la residència de Carles III a Barcelona, estava massa a prop de la muralla i del mar i, per tant, massa exposat a les bales enemigues en cas de bombardeig. El bàndol borbònic no es resignava a perdre Barcelona i l'abril de 1706 la flota francesa es va preparar per atacar. Carles III va buscar una residència més segura i se'n va anar al convent de Sant Pere de les Pueles, que no tenia gaires comoditats, però estava més protegit del foc enemic. I va fer bé, perquè aquella primavera l'exèrcit francès va sotmetre a Barcelona a una altra pluja de bombes i a un setge ferotge. Els borbònics bloquejaven la ciutat per mar, mentre més tropes franceses ocupaven l'Empordà i Felip V arribava fins a Fraga al capdavant de les tropes castellanes. Les ciutats catalanes es van organitzar per ajudar Barcelona. Mataró, Sitges i Vilanova i la Geltrú van enviar les seves fragates amb tropes i queviures a la capital i van esquivar el bloqueig de l'armada francesa com a mínim 2 vegades seguides en 15 dies. També se'l van saltar els llaüts, unes barques petites i ràpides com aquesta, impulsades per una vela llatina. Precisament, una d'aquestes barques va salvar Barcelona del setge francès. L'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú va enviar el patró Francesc Armanyà amb el seu llaüt a demanar ajuda a Gibraltar, on hi havia l'armada anglesa. Armanyà va aconseguir el seu objectiu i poques setmanes després la potent armada anglesa va arribar a Barcelona i va fer fugir la flota francesa. València. El 30 de setembre de 1706, el Tribunal de les Aigües, una de les institucions històriques del Regne de València, es reunia com cada dijous davant de la Porta dels Apòstols de la catedral, enmig de l'expectació habitual. Denunciats de la seca de Xirivella. Senyoria, no hi hem denunciat. En permís, senyories, al centre tribunal. Un any abans, les tropes aliades havien ocupat el país i estava previst que l'endemà divendres 1 d'octubre Carles III l'arxiduc faria l'entrada triomfal a la ciutat. Els valencians van rebre el nou rei amb mostres d'alegria. Així que va arribar a la ciutat, va anar directament a la catedral, acompanyat de tots els magistrats i cavallers, i a l'altar major va jurar els furs del Regne de València, en presència del bisbe de Sogorb, que era la màxima autoritat eclesiàstica d'aquell moment. Feia molts anys que el rei no s'havia acostat per València, el mateix avantpassat seu, Carles II, no havia vingut mai a jurar els furs. Per tant, l'arribada de l'arxiduc Carles significava l'arribada, des de feia molt de temps, d'un rei que a més venia a jurar els furs. I era, a més, un rei en el qual s'havien depositat moltes esperances per part d'amplis sectors socials. L'estada de Carles III a València només va durar 5 mesos i mig.
però va tenir temps d'encarregar la construcció d'una nova porta per a la catedral d'estil barroc i deixar per sempre més el rastre del seu pas per la ciutat. El 15 de març de 1707 va marxar cap a Barcelona. A començaments de 1708, quan ja fa 6 anys que dura la guerra a Europa, Felip V domina tots els territoris hispànics, menys els regnes de la Corona d'Aragó i el Penyal de Gibraltar, que continuen fidels a Carles III. Menorca també està sota domini borbònic, perquè tots els intents de sublevació a l'illa han fracassat. Les equivocacions dels aliats faciliten l'ofensiva de Felip V, que ataca l'enemic per 3 bandes. Per l'est i pel sud ocupa tot l'Aragó, arriba fins al Segre i les Terres de l'Ebre i conquesta el regne de València. I pel nord ocupa l'Alt Empordà i la Cerdanya. La victòria més important dels filipistes és la batalla d'Almansa, el 25 d'abril del 1707, amb 5.000 morts i 12.000 presoners. En aquell combat, representat en aquesta pintura que hi ha als salons del Congrés dels Diputats, les tropes del mariscal de Berwick van infligir una derrota decisiva als aliats. Els fets d'Almansa també són presents als salons del Palau de Llíria, a Madrid, residència de la duquessa d'Alba, successora directa del mariscal de Berwick. Una pintura de l'artista francès Ingres recull el moment en què Felip V posa una medalla al mariscal de Berwick per la seva victòria al camp de batalla. Però Carles III no semblava perdre la moral per les derrotes militars. Sobretot perquè estava a punt d'arribar a Barcelona la princesa Elisabet de Brunswick, moment que recull aquest gravat. Carles III s'havia casat per poders amb la princesa en una cerimònia a Viena. Durant un temps, els preparatius de la rebuda el van tenir més enfeinat que les batalles. Quan va arribar a Barcelona, la princesa es van fer concerts d'òpera en honor seu per primera vegada a la història de la ciutat. Els concerts es van fer aquí, a l'edifici de la Llotja, davant mateix del Palau Reial, i en aquest saló gòtic, el Saló de Contractacions. El primer concert va ser l'estrena mundial d'Il più bel nome, del compositor venecià Antonio Caldara. Amb la guerra i l'estada de Carles III a Catalunya, alguns artesans van tenir molta feina, com ara els fabricants d'armes, tant si eren de foc com armes blanques. Això, per exemple, és un puny d'espasa trobat a les restes del Born. Les autoritats van ordenar que els particulars lliuressin totes les armes per proveir les tropes. Però com que no n'hi va haver prou, van encomanar la fabricació d'armes de foc als fabricants del Ripollès i d'altres llocs. Ripoll era el centre de producció d'armes de foc més important de la península i un dels millors d'Europa. No hi havia fàbriques grans, però sí més de 100 tallers petits que feien les armes una per una. Els de Ripoll havien desenvolupat una tecnologia pròpia, el pany de pedra foguera, que va simplificar el mecanisme de disparar. Aquesta innovació va donar molta sortida a les armes de foc portàtils, tant si eren carrabines com fusells o pistoles. Els artesans de Ripoll eren molt experts i hàbils en el treball del ferro, i això va atreure a la vila joves de tot Catalunya per aprendre l'ofici. Com
com que la venda d'armes era gravada amb impostos, la població va conèixer moments de molta esplendor. Després de la Guerra de Successió, l'activitat va continuar encara uns quants anys, però a finals del segle XVIII el govern espanyol va potenciar la fabricació d'armes a Astúries i els armers de Ripoll van haver de plegar. Es Castell, Menorca. La plaça central d'aquesta població no pot amagar els seus orígens militars al segle XVIII durant la dominació anglesa a l'illa. En aquest lloc on ara juguen els infants, envoltats d'antigues casernes, és on feien les desfilades les tropes britàniques. I és que, durant la Guerra de Successió, els anglesos no van parar fins que van aconseguir el domini de l'illa. Gran Bretanya necessita tenir una flota hivernant de forma permanent en el port de Maó. Aleshores, Gibraltar, conquistat 1704 pels britànics, no es disserveix. I aquí tenim la volcana del port de Maó, que és un port molt segur i que aquí s'hi pot concentrar una flota molt considerable. Per tant, a més, una altra qüestió, des de la seva posició, pot entorpir les rutes entre Espanya i Itàlia i també bloquejar la flota francesa de la base de Toulon. Des que havia esclatat la guerra, els menorquins havien intentat passar-se al bàndol austriacista, però el 1708 encara no ho havien aconseguit. Aquell any, Carles III va ordenar l'ocupació de Menorca al general anglès Stanhope, que va desembarcar per aquesta zona, al sud-est de l'illa, sense trobar gaire resistència els dies 14 i 15 de setembre. La guarnició borbònica es va refugiar al castell de Sant Felip, ara en ruïnes, sense presentar batalla. Els menorquins van proclamar la sobirania de Carles III de seguida i els soldats borbònics es van rendir l'un darrere l'altre als aliats. Quan el general Stanhope desembarca a Menorca i pren el castell de Sant Felip amb les tropes borbòniques, ho fa amb un exèrcit que sí té un nombre molt important de tropes britàniques, però també té soldats portuguesos, té soldats italians, té soldats catalans, partidaris de l'Arxiduc, amb aquella coalició. Però quan aquest petit exèrcit multinacional ja ha fet la seva feina, les úniques tropes de guarnició que queden són britàniques, i això és molt significatiu. L'ocupació de Menorca va tenir molt ressò a Anglaterra, perquè els anglesos volien quedar-se a l'illa en compensació pel seu suport a la causa de Carles III. La London Gazette va obrir l'edició amb la notícia de la conquesta de Menorca. El reporter l'explicava amb tot detall i firmava la crònica des de Maó que els anglesos anomenaven Port Mahon. Llavors, la guerra va fer un tomb. El 1711, després de 10 anys de conflicte, les potències europees començaven a tenir dificultats econòmiques per mantenir els exèrcits. A Londres hi havia una forta polèmica entre els partidaris de mantenir el suport als catalans i a l'Arxiduc i els que volien que s'acabés la guerra. Les discussions a la Cambra dels Lords van ser molt intenses, però un fet fortuït va precipitar la decisió dels anglesos. Va ser quan l'emperador d'Àustria i germà de l'Arxiduc, Josep I, va morir de verola i Carles III va heretar de retruc l'imperi austríac. Als anglesos no els feia cap gràcia que el seu aliat acumulés tant poder. Els intel·lectuals de l'època van intervenir activament en el debat sobre la guerra. Daniel Defoe, l'autor de Robinson Crusoe, va publicar llibres en què donava suport al partit dels Tories, que volien posar punt i final al conflicte. Daniel Defoe escribió varios opúsculos, varios panfletos en 1711. El primero de ellos afirmaba que Inglaterra no podía permitir la unión de España y de Austria, respondiendo a la nueva situación internacional que se había generado con la muerte del emperador José I. Pero sin duda fue un panfleto, un escrito de Jonathan Swift, el autor de Los viajes de Gulliver, el responsable en buena medida de que la opinión pública británica aceptase finalmente la política de paz propugnada por los Tories. Para esto hubo que vencer los escrúpulos de la reina Ana, que quería mantener el compromiso firmado con los catalanes por el Pacto de Génova de 1705. Els anglesos estaven a punt d'abandonar els catalans a la seva sort i, penedits, ho van explicar en aquest llibre.
La història deplorable dels catalans. Un títol que ho diu tot. Després de 6 anys de viure a Barcelona, l'arxiduc va marxar a Viena per fer-se càrrec del tron imperial, ara amb el títol de Carles VI. Per demostrar als catalans que no els abandonava, va deixar la seva esposa a la ciutat, assistida de prop pel secretari d'Estat. L'emperadriu queda una mica com a penyora, com a garantidora de que l'arxiduc, ara convertit en emperador, segueix pensant en els catalans, malgrat que hagi marxat, i perquè no sembli que els hagi abandonat del tot, deixa la seva esposa aquí, però a la pràctica és Ramon de Vilanova Perles, com a secretari d'Estat, el que regeix els destins de la política. Unes perles de pedra encara decoren la porta barroca de la Casa de Barcelona on va viure Ramon de Vilanova Perles, un dels homes amb més poder d'aquell final d'etapa de la història del país. Després de la marxa de l'emperador, els catalans van tenir un altre senyal que anaven mal dades. Les tropes angleses van preparar l'evacuació de Catalunya. Les memòries d'un soldat de l'exèrcit anglès que va ser a Barcelona, John Fontaine, expliquen que la gent d'aquí s'ho va agafar molt malament i els va insultar quan se n'anaven. I llavors, l'emperadriu també va marxar cap a Viena amb el pretext que havia de donar fills al seu marit. Aquelles desercions eren el resultat de les converses entre les potències europees per posar fi a la guerra, que es van concretar en els tractats de pau d'Utrecht i Rastatt. La possibilitat que Carles VI pogués arribar a acumular l'imperi austríac i la corona espanyola va aconseguir posar d'acord tots els països, que preferien una Europa amb el poder més repartit, sense cap superpotència que posés en perill la sobirania dels seus veïns. Els britànics van forçar els seus aliats de l'imperi austríac a firmar la pau, i en Felip V també van firmar, com recull aquest tractat, que es conserva als arxius oficials de Madrid, que després de la guerra respectaria les lleis de la corona d'Aragó. La Gran Bretanya va aconseguir tot el que volia. Va conservar les conquestes de Menorca i Gibraltar i, a més, va obtenir importants avantatges en el comerç amb Amèrica. Carles VI i l'imperi austríac es van quedar Flandes i els altres territoris espanyols a Europa, com Sardenya, Nàpols i Milà. França acceptava tots aquests tractes i, a canvi, Felip V era reconegut per les potències europees com a rei d'Espanya, inclosos els territoris de la corona d'Aragó. Però a Catalunya, al Palau de la Generalitat, la Junta de Braços va decidir que els catalans continuarien la guerra en solitari. Com veuen, llavors no hi havia plaça de Sant Jaume. Hi havia l'església de Sant Jaume, adossada a l'Ajuntament, que tenia l'entrada principal d'estil gòtic al carrer de la ciutat. La decisió de resistir va ser polèmica, però gairebé tothom la va acatar. La Junta de Braços va distribuir per tot arreu exemplars del Despertador de Catalunya. Era un escrit abrandat que explicava per què els catalans no podien acceptar uns tractats de pau que no garantien el respecte a les lleis del país i cridava a la resistència a fi de defensar-les. Aquest és el carrer dels Corders de Viola, es deia també carrer de Narroders, està relativament a prop del rec, necessitava l'aigua, i aleshores aquest ofici es dedicava a fer les cordes de guitarra, les cordes de viola, vihuela en castellà, com una guitarra. Aquesta és concretament la casa d'en Josep Corrales, que era una gent que provenia de Vilafranca, corda de viola. Tota la Catalunya, a Barcelona d'aquell moment, pràcticament tothom ve d'algun lloc de Catalunya. Hi ha poca gent que sigui originàriament de Barcelona. Aquell Josep Corrales, aquest bon home que vivia aquí, va ser un dels 3 agremiats que a sort va ser triat, sort o a desgràcia, va ser triat per formar part al març del mes 14 de la coronela dels 1.000 homes que en aquell moment es van demanar per la coronela que havia de defensar la ciutat. La coronela era la força dels oficis de la ciutat que la defensaven. El Josep Corrales va ser un dels 3 que li va tocar en aquest sorteig. Afectats per aquest bombardeig, no? I per exemple, aquí pots veure una bala de canó encastada i amb l'efecte de l'impacte al seu voltant. Va caure la bala de canó i de la mateixa inèrcia va provocar que tot el paviment
s'aixequés i quedés completament destruït. Una bala de ferro, no? Sí, són bales de ferro. Hi ha diferents calibres, hi ha algunes que són de pedra, hi ha bombarda, hi ha algunes bales de canó que inclús fan ben bé 40-50 centímetres de diàmetre. Tinc entès que van caure en tot el temps més de 40.000 bales de canó a tota la ciutat. Tenint en compte aquest sector d'aquí, com que la banda que es va fer l'atac definitiu i també on van intensificar el setge, és el sector més afectat també pels bombardejos. Amb el setge a Barcelona, la guerra entrava en la fase més cruenta de totes. El mateix mariscal de Berwick va arribar per dirigir l'assalt. En lloc d'atacar Montjuïc, com s'havia fet fins llavors, Berwick va atacar per llevant, on la muralla estava en mal estat perquè encara no s'havien reparat els danys de setges anteriors. La flota enemiga bloquejava la ciutat per mar, sense deixar entrar ni sortir ningú. Aquesta vegada, els anglesos no vindrien a salvar-la, però uns quants vaixells anaven i venien de Mallorca amb queviures esquivant els enemics. Els dibuixos de Jean-Baptiste Rigaud, pintor borbònic, permeten reconstruir el setge pas a pas, començant pels minuciosos preparatius de les tropes assaltants, que es van posar a excavar trinxeres en ziga-zaga en direcció a la muralla la nit del 12 al 13 de juliol. D'aquesta manera, van anar acostant perillosament els canons a les muralles. De vegades, els defensors feien incursions fora de la ciutat i atacaven els filipistes per sorpresa. Eren operacions d'alt risc, perquè la cavalleria enemiga perseguia els atacants quan es retiraven després de cada incursió. Els filipistes anaven de pressa a fer trinxeres, perquè en aquella zona el terreny està format per al·luvions i sorra i és molt tou. La torre de Sant Joan destacava per damunt de les altres fortificacions, però no podia impedir l'avanç dels enemics, protegits per les trinxeres. Finalment, els atacants van obrir uns grans esvorancs a la muralla amb el foc d'artilleria. El baluard de Santa Clara, dibuixat en aquesta imatge de Rigaud, va quedar destrossat i les tropes filipistes van poder entrar a la ciutat. Entraven per tot arreu. La torre de Sant Joan havia caigut sota el bombardeig borbònic i els defensors amb prou feines podien contenir els assaltants, perquè tota la muralla de llevant, des del Portal Nou fins a Santa Clara, estava destrossada. L'assalt definitiu va començar l'11 de setembre, de matinada. Protegits per barricades com aquesta, els defensors van repel·lir els atacs fins que van poder. Amb la derrota es van acabar les institucions catalanes i els seus mecanismes de representació. Felip V va decretar la nova planta, una estructura jeràrquica i militaritzada que no deixava cap marge de participació en la política. I llavors va començar la repressió. Barcelona va patir les conseqüències més greus de la derrota. Un dels primers propòsits dels vencedors va ser construir fortificacions que servissin per treure del cap als barcelonins qualsevol intent de rebel·lió en el futur i també per reforçar les defenses de la ciutat per fer front a possibles atacs enemics. L'enginyer militar Prosper de Verbum va projectar la construcció de dues noves fortaleses, una on hi havia les drassanes, que no es va arribar a fer, i l'altra al cantó del Besòs, per on havien entrat les tropes borbòniques. Aquesta, la Ciutadella, sí que es va fer. Per construir-la, es va enderrocar un tros molt gran de la ciutat. Les primeres demolicions es van fer de seguida, a l'estiu del 1715, i després van continuar de manera més lenta i sistemàtica. L'abril de 1717 es van ordenar demolicions de la primera línia, que baixava des del Portal Nou fent zigzag pels carrers del barri, passava justament per la zona de les restes del Born i baixava cap al mar pel carrer Xuclés. Aquesta primera tanda va ser la més gran. La segona fase va començar al mes de setembre. La línia de les demolicions passava, entre altres, pels carrers de Corretger i de Caldes i baixava també cap al mar. La tercera i última tanda va començar a l'estiu de 1718 i va durar ben poc. Les demolicions van arribar a escapçar una part molt important de la mateixa plaça del Born. En total van desaparèixer 1 miler de cases de la ciutat, sumant les 900 que es van tirar a terra per fer la Ciutadella i les que van desaparèixer durant la guerra, un 17% de la ciutat. Van haver de marxar de casa més de 5.000 persones, que equivalen als habitants que tenien Vic o Girona en aquella època. I ara entraríem en el carrer del Joc de la Pilota. El Joc de la Pilota es deia així, ara que dèiem el carrer, perquè no molt lluny d'aquí, fora del Born, però ben a prop, estava el Joc de la Pilota.
que movia grans passions. Hi havia almenys 20 espais a la ciutat per jugar a pilota i per un altre joc, que era el joc de l'Argolla, que estava molt a prop, el que seria el carrer Comerç, allà estava el joc de la pilota, que el portava un bon home que era, en aquell moment el portava un bon home que era el Bonaventura Capdevila, que era gorroter d'Agulla, i que a més era el responsable de la Casa de les Comèdies, el teatre que estava a les Rambles. Aquí entrem per el carrer del joc de la pilota, entrem en una de les cases més interessants de les que es conserven al Born, que és una casa dels Boixadors, família de Barcelona i Tarragona, però en aquesta branca dels Boixadors de Tarragona, que tenien aquesta casa, que era la Casa de la Neu, la casa que els Boixadors arrendaven a la companyia, que tenia el valor real de portar la neu i el gel cada dia de l'any, estiu i hivern, des del Montseny, des de dalt de tot, o bé des de Castellterçol. Això és a la banda del joc de la pilota que hem deixat enrere, hi havia la botiga on es venia una taula, on es venia la neu, i aquí això era la cotxa, un semisoterrani, estava tapat per aquest pis que s'hi entrava per aquestes escales, un semisoterrani en el qual la neu s'acotxava, és a dir, es tapava amb espart i es conservava. I aquí entraríem en el carrer Bonaire. El carrer Bonaire ja dona a aquests carrers estrets i argaruts, molt estrets. Aquí veurem que realment, fixem-nos realment l'estret que era aquest carrer, i a sobre molts d'ells, o pràcticament tots els que donaven als caps del carrer Bonaire estaven tapats amb voltes, doncs era pràcticament una façana contínua. Doncs aquests carrers estrets és on vivien tots els mariners, els pescadors, els calafats, els mestres d'as, és a dir, tota la gent que tenia a veure amb el port o amb el mar. I aquí, girant, entrem en una altra casa dels Boixadors, al costat de la que hem vist abans, de la Casa de la Neu, aquesta una mica més gran, la casa més important de tot el conjunt que es conserva al Born, que en el moment final, el 1914, doncs estava llogada pels Boixadors a un adroguer força important de Barcelona, que es deia Vicenç Duran, que era un dels que portava l'estanc del tabac, és a dir, el monopoli del tabac, i que va morir justament defensant la ciutat el 4 de setembre de 1914, i després la casa va ser confiscada i ocupada justament per una sèrie d'empresaris francesos que van edificar la Ciutadella, que s'edificava just a tocar. La Ciutadella estava a tocar justament d'aquesta casa, i aquesta casa quedaria ocupada pel que és l'explanada pròpiament dita de la Ciutadella. La parròquia de Santa Maria del Mar va enviar un informe al rei exposant els problemes que provocava tota aquella destrossa. L'actual rector, Albert Tauler, llegeix la carta que es va enviar fa 300 anys a Felip V. Porque las casas que hasta ahora se han demolido y las que dentro de los plazos de los 6 meses deben derribarse, eran y son las más pobladas de la ciudad, y por estar situadas en el paraje del comercio y vecino al mar, haciéndolas apreciables la conveniencia de tener muchos mesones y los principales almacenes de la pesca salada, aceite y otros, que será grave dificultad el componerlos en otro paraje de la ciudad. Moltes famílies afectades per les demolicions van marxar de la ciutat i altres van mirar de quedar-se tan a prop com van poder. Però no era fàcil. Tot havia canviat, com la vista que hi havia des del passeig del Born mirant a llevant després de les demolicions. Una gran esplanada, sense cases, sense vida, i al fons una gran fortificació que, més que defensar la ciutat, la vigilava. La Ciutadella va quedar associada per sempre més a la repressió borbònica. Decididament, Barcelona ja no era la mateixa d'abans, i no tornaria a ser-ho.
Thank you.